Com ja hem comentat en altres ocasions, el monestir de Sant Genís es troba a dalt del turó de Rocafort i repartit en 3 nivells diferents. Actualment, en aquest moment, ens trobem en el nivell inferior, que és el que està perimetrat totalment per una muralla. Una muralla que on és més coneguda és al costat de migdia i on presenta també una tecnologia constructiva molt més potent, ja que era el lloc que havia de protegir el punt d'accés al monestir. Però tot i així, la muralla envolta tota aquesta plataforma i és un dels espais en els quals estem concentrant els treballs d'aquest 2024. Gràcies a aquests treballs estem veient que la muralla presenta, com hem pintat, algunes tècniques constructives diferents i que en part, en alguns llocs, també ha desaparegut per l'expoli que ha patit el monestir i ha estat substituïda també en alguns llocs per obra de pedra seca en el moment que tot aquest espai, sobretot aquesta plataforma inferior, va ser utilitzada com a zona de cultiu.